Aquesta posada de la dona se'n tenim evidentment el dia de la treballadora i en aquest cas presentem una, us ho podem mostrar, una peça molt, molt quotidiana, molt quotidiana en l'època que les indústries funcionaven, el sector secundari, que era la bata que envien les dones que eren al taller. En aquest cas és una empresa tèxtil de Badalona, Juberga, que feia motors, que feia talers rodons, però qualsevol de les empreses que teníem a la ciutat, les dones que estaven al taller, duien aquesta mena de bata, generalment de color blau cel, majoritàriament, evidentment, amb la marca, amb el nom de l'empresa Brodat, i rep una bata ben simple, acordada amb dues butxaques. Ara ens sona molt estrany això de les bates, això dels uniformes, i ara ja gairebé ningú importa. Els homes no solien portar aquesta, la portaven